Aquest curs comença exigint una autèntica revolució digital. Per això neix Globaula. Fem costat a centres educatius oferint serveis d'alt valor afegit i de manera transversal, amb un equip de més de 20 professionals del màrqueting, la comunicació i la formació. Consultoria. Un bon anàlisi per saber per on començar. Desenvolupament web. Avui, més que mai, és imprescindible la millor presència digital. Campanyes de publicitat, efectives i mesurables. Relacions públiques i estratègies de patrocini i mecenatge. Connectem amb mitjans de comunicació i l'opinió pública, identificant sinergies i col·laboracions. Disseny gràfic i marca, perquè la identitat gràfica ha de transmetre el tarannà de cada institució. Fotografia i producció audiovisual, per transmetre conceptes i emocions a través de les imatges. Gestió de crisis, preveient i gestionant qualsevol fet negatiu que pugui perjudicar el centre i a la seva imatge. Conceptualització d'espais, perquè qualsevol espai sigui interpretat amb intencionalitat. Producció d'esdeveniments, organitzem portes obertes, graduacions o esdeveniments sonats. Formació per docents, amb la introducció en tècniques de màrqueting i digitalització. Webinars, suport i organització de reunions i classes online, gestionant i fins i tot moderant les sessions. Ponències, presentacions de directius i ponents de renom per alumnes i pares. Li donem una volta a la formació online i la convertim en un punt fort de l'escola. Volem ser el vostre departament de màrqueting, comunicació i formació. A què esperem? Connectem. Globaula, comunicació digital per a entorns educatius.